Bona tarda a totes i tots, estem aquí a l'Ateneu Divers amb una de les activitats bueno, obertes a tota la ciutadania, que són anomenem els dissabtes temàtics, i en aquest dissabte temàtic del mes de març doncs comptem amb la Tània Balló i el Gonzalo Berger, que són l'autora i l'autor del llibre Les Combatents, que sabem que ja fa moltes setmanes que estem bueno, enviant missatges gràcies a la col·laboració de Sagitari Llibres, tenim aquí el Jaume, doncs, bueno, intentant doncs, conscienciar a totes les socis i socis, a les famílies, que és un llibre que, bueno, que trobem que està escrit amb un llenguatge prou comprensible per la complexitat del tema, i això facilita molt l'accés doncs, a les persones amb discapacitat intel·lectual del nostre centre doncs, a la comprensió d'un tema tan complex com la memòria històrica. No? Doncs jo estaré més pendent del vostre chat. Sembla que hi ha hagut un petit tall, pot ser? Això em diuen els tècnics, no? Molt bé. Doncs jo estaré pendent del chat per si voleu fer comentaris i preguntes, i jo seré com el vostre micro, però el Jaume té, no?, la bateria de preguntes, unes quantes, intentarem fer pues, que aquesta conversa sigui el més agradable per tothom, però principalment per la Tani i el Gonzalo, que moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Bé, la primera pregunta que us volíem fer és, va dirigida pensada amb el públic que tenim, que és què és una miliciana? Què és una miliciana? Bueno, al final una miliciana, o millor, a nosaltres ens agrada més dir combatent. Combatent. Una combatent, bueno, doncs va ser en aquest cas una dona que va decidir doncs, fer un pas més enllà, prendre les armes, agafar les armes per defensar doncs, les llibertats o lluitar contra el feixisme, no? Contra la reacció. Podrien ser milicianes o podrien ser dones soldats. Val? Això depèn una mica del moment on del temps cronològic on lluiten aquestes dones, no? Milicianes per les que estaven a les milícies populars, i quan això canvia cap a l'exèrcit popular de la República, doncs això, dona soldat. D'acord. I llavors una altra pregunta seria que la feina que us ha suposat a tot aquest llibre, si respon, diguéssim, només a una motivació, diguéssim, acadèmica, històrica, professional, o teniu alguna implicació personal? Familiar? No, perdó, ja molaria, però no, sí. No. Bueno, homes, bueno, no sé, potser no tenim cap miliciana a la nostra família, però sí que tenim, bueno, no, familiars, okay. Òbviament, pues, que van viure la guerra, no? En el meu cas, la meva àvia, que encara és viva, va ser una nena de la guerra, i són moltes les tardes que he passat escoltant-la, explicant-me el que ella recordava, i dintre dels records sí que és cert que sempre hi havia aquesta imatge de les dones, de les milicianes, no? És a dir, de les dones amb el fusell, que l'any 36 doncs era un element molt de sorpresa, no? Perquè no era normal, sobretot per aquella època, que una dona es vestís d'home i agafés un fusell per anar a la guerra. Era algú que no estava gens relacionat amb la imatge que es tenia socialment o el que s'esperava de les dones en aquella època. Així que no, però bueno, sí i no, sí, sí. No? Vull dir, jo crec que les motivacions venen també per l'interès. Nosaltres
Bueno, Montalús historiador, jo també vinc del món de la, no tinc, vinc del món de la història acadèmica, però bueno, sí que vinc del món de la divulgació, del món de l'art, i sempre pues, la nostra línia editorial és la memòria i per ara les dones, no? També s'amplien altres elements, però sobretot que són aquests dos pilars. Sí, jo igual, en el meu cas, doncs igual, jo no de fet, jo sóc nascut a Barcelona, però la meva família és de l'Uruguai, així que jo no tinc ni tan sols familiars que van viure la guerra, així que lògicament no tinc cap familiar que, o sigui, no hi ha una vinculació emocional amb el factor dels combatents. Referia una mica això. Clar, sí, per mi sí que és estrictament, hi ha un component també personal de voler doncs, treballar, perquè al final un historiador o una divulgadora, els que ens dediquem en aquestes feines, doncs tenim unes motivacions també personals, no?, per treballar o posar l'enfoc en un costat o un altre. Però en definitiva sí, és estrictament doncs, una qüestió acadèmica, no?, o acadèmica de divulgació, de posar el focus i de treballar a nivell metodològic i d'escriure i, bueno, i de fer recerca sobre aquestes dones. De totes maneres, aquesta feina de recerca i d'alguna de posar com deia el Gonzalo, de posar el punt o el valor en la memòria, també et reconcilia una mica, no?, amb el teu propi passat, no? En aquest sentit, la nostra feina també recupera referents per nosaltres. És a dir, coneixem moltes, ja no només dones, també s'amplia als homes, no? És a dir, la memòria et permet recuperar figures que potser no són capdavanteres o no estan sota, és a dir, no tenen un nom fix a la història, sinó són vides anònimes, però que el descobrir-les, el seguir-les, el conèixer aquestes vides anònimes, que no deixarien de ser un de nosaltres o una de nosaltres en la nostra pròpia existència, si tinguéssim que viure doncs unes circumstàncies com és una guerra, també fa que els teus referents canvin, no? I de sobte doncs una senyora de Gràcia que es dedicava, no sé, a vendre ous i llet en una petita botiga i que en un moment donat pues, unes circumstàncies històriques com pot ser una guerra doncs l'empenyen a prendre una decisió que 80 i pico d'anys després nosaltres com nets i netes d'aquestes circumstàncies recuperem aquestes històries i resulta que la pollera es converteix en un referent per, no? És a dir, o la que ven ous o la que ven la llet o és igual, o la periodista o la que es dediqués a el que fos es converteix en un referent de lluita, de llibertat i de defensa dels valors antifeixistes, no? Encara que potser la major part d'elles, de les que apareixen al llibre, ja tenien un passat una mica, o sigui, abans del glorioso movimiento nacional ja tenien un cert activisme, no? O... Sí, no en tots els casos, però sí que és una constant. També és interessant veure això, per això en el llibre comencem explicant els anys previs, no? El que serien prises llibertàries, que d'alguna manera es vehiculitza a partir de la Libertad Ródenas, que és una militant molt destacada ja del moviment llibertari català. No? Com aquestes pioneres comencen a obrir camí, com comença aquesta militància més orgànica, com comencen les reivindicacions també de les feministes, però també de les obreres i de les intel·lectuals, i com la República encara enxampla una mica més aquesta militància de les dones, i com s'arriba o com s'explica que a partir del 18, 19, 20 de juliol del 36 moltes dones facin aquest pas. O sigui, no és un... A vegades la història sembla que és un bolet, no? Que neix de sobte, arriba la guerra. Hi ha una situació prèvia, hi ha una militància prèvia, hi ha una certa experiència, i moltes d'elles, com es veu al llibre, doncs ja tenen una trajectòria o bé durant els anys 20 o abans, les més grans, o durant la República. També és veritat que n'hi ha d'altres, les més joves, que dintre d'aquesta situació que genera el sollevament militar del 36, doncs també decideixen, potser guiades, potser tenint altres dones com a referents, doncs decideixen també donar aquest pas endavant. Però en general la història no succeeix res de manera aleatòria, no hi ha un moment, el 18 de juliol no és un moment d'inflexió respecte a la situació política que s'està vivint, i elles en formen part també. I bueno, llavors, arrel de tota, per aquestes investigacions, jo he observat, no?, que en el llibre apareixen, hi ha dues paraules claus, no?, en el tema d'investigació de totes elles, que és
la paraula subsidis i fotografies. Vull dir, sembla ser que... Sí, que és una mica... Són, no? És una mica el resum de lo que som tu i jo, no? Ve del món de la investigació del document, jo vinc del món de la investigació, allò del, de la imatge, sí, de lo que és una mica i unes subsidis i fotografies. No, això parla d'una metodologia, bàsicament, o sigui, lo que sí que i això, bueno, ve també de les fotografies, però el que sí que teníem molt clar és que per fer aquesta feina havíem de tenir una base documental sòlida. I llavors, a partir de la documentació, o sigui, de les nòmines militars, nosaltres és que comencem a reconstruir les vides d'elles. O sigui, el procés metodològic és, a partir de documentació original, trobem un nom. I a partir del nom, aquí entre les fotografies i la resta de documentació, intentem generar la biografia d'aquesta combatent, d'aquesta dona, prèvia i posterior a la guerra. Però sempre hi ha d'haver el comú denominador és que totes les hem trobat a arxius memòria o militars o el que sigui i que consten en unitats militars, com a milicianes o com a combatents. Per això el subsidi és tan present, perquè sense el document no podríem ni tan sols començar a desenvolupar aquesta història. És que això ve de... És a dir, com dèiem abans, la figura de la miliciana és una figura que, tot i com deia bé el Gonzalo, diria més el resultat de tot un procés de modernització de la dona i d'una presa de consciència d'això que en diem l'aparició de la dona moderna, no? Que això es va fraguant entre mitjans de la dècada dels anys 20 i principis dels anys 30. És cert que tots, diríem, tots aquests canvis són encara molt sutils, tot i la proclamació de la Segona República, que per desgràcia doncs no té gaire temps abans de tenir-se que dedicar a assumptes de guerra, doncs d'instaurar uns valors com els que defensava, no? D'igualtat. Llavors, és veritat que l'aparició de la miliciana és com té un efecte molt fort. Llavors, això es nota molt, per exemple, amb tot el seguit de fotografies i sobretot amb aquelles relacionades amb el fotoperiodisme, que a la vegada és també un element innovador i que quasi es crea durant la guerra. No? Els primers fotoperiodistes, coneixem, diríem, els més famosos, que seria la Gerda Taro o el Frank Capa, que no és Frank Capa, bueno, no explicarem la història al Robert Capa, però vull dir-te que com diguéssim, s'inventa el fotoperiodisme a partir de la guerra. Llavors, aquest fotoperiodisme, que a més, diríem, és a dir, genera una iconografia molt potent sobre la guerra a nivell internacional, es queda fascinat d'alguna forma amb la figura de la miliciana, però a partir d'aquí també es crea molta llegenda. No? Llavors nosaltres el que hem volgut és allunyar-nos una mica d'aquest impacte periodístic, perquè què passava? Que a vegades a la premsa es generaven milicianes que no ho eren, no? O que eren pura imatge propaganda. No? Llavors per això era tant... De la miliciana, la Rambla, que potser sí que pobres noies ho eren, però que bueno, gent... una tria, clar, llavors nosaltres el que hem volgut és fer com una feina de dir no, aquestes dones van ser milicianes perquè tenien tota la documentació igual que ells, que avalen a dia d'avui que van formar part d'aquestes del cos militar, no? Llavors és per això que hem fet aquesta tasca i per ara no ens hem basat. I relacionat amb el que deies, Tània, que parles d'aquesta potència de la imatge, no? De la dona miliciana, que amb el conflicte al Kurdistan, no? Amb les dones de l'IPJ, no? Les dones milicianes kurdes, també al principi hi havia com aquesta mateixa reacció, no? De veure les dones amb una metralladora i tal, i de seguida la iconografia eren tot fotografies amb el cabell llarg, no? Que és curiós, que mira que han passat anys i no, el periodisme va buscar els mateixos, no? Amb el mateix masclisme, suport, clar. Bueno, no tindríem tarda per parlar d'això, jo crec, perquè... No sé, aquí ja teniu d'hivern, memòria històrica i feminisme sempre van de la mà. Però, bueno, sí, clar, és que no hi ha major impacte propagandístic que algú que no t'esperes, no? I la idea d'una dona amb una arma disposada a defensar un valor fins al punt de matar o de morir és algú que històricament no està lligat a la idea de la feminitat, per la qual
trenca esquemes i per lo que genera un impacte brutal, no? Un impacte que pot ser dolent o pot ser bo, no? I llavors bueno, jugues amb aquesta ambigüitat i efectivament, no? Com les curdes passa, com va passar també després, no? En algunes, o va passar també amb aquesta idea del, de la Unió Soviètica, no? De les dones al, les francotiradores, és a dir, quan interessa motivar o fer creure que és tota una societat que s'està volcant en defensa d'uns valors, poses a la dona com a centre per dir, no? És a dir, fins i tot la dona està lluitant, no oblidem que després això, quan no interessa, aquesta pròpia imatge que la pròpia propaganda ha generat, després és utilitzada per anar en contra d'aquest mateix valor, cosa que també fa en aquest cas que ens, del que estem parlant, que és els anys de la Guerra d'Espanya, també ho va començar a fer sobretot, no? En el, bueno, no sobretot, vull dir que ho van començar a fer el propi bàndol republicà, no? Però, òbviament els sublevats i els franquistes no se'ls esperava una altra reacció, no? Però fins i tot amb les dones fotoperiodistes també hi ha hagut un cert oblit, no? Perquè no en coneixem gaire, almenys al gran públic. Sí, sí, no? Perquè no, per exemple en el cas de l'Edith Ball, Edith Bone, sí. Edith Bone, doncs aquestes fotografies on són? Sí, sí, bueno, són a Nova York, això sí que ho sabem en part. Algunes van arribar, bueno, sobretot la que es va publicar a la revista Life, que justament sí, és una de les milicianes, no sé si vau veure el documental, sí, Milicianes, sí, que bueno, sí, sí. Justament no, en aquell moment per nosaltres va ser també increïble de trobar la miliciana que estaven buscant assassinada a Manacor un 5 de setembre del 36 amb un racó del Mediterrani que de sobte havia sortit a la revista Life, no? Com, a més el número 1, diria. Sí, tot, a més enllà d'això, sí, la qüestió de les dones fotoperiodistes o de la creació en general de la dona en aquell període, doncs ha patit i va patir en el moment també certa ocultació. De fet, hem arribat a documentar alguna dona fotoperiodista molt important del front de Madrid que sempre s'havia cregut que era un home, però que resulta que era una dona, no? Una, a més una dona madrilenya. I és una constant, també amb Gerda Taro, no? Bueno, en definitiva, ara sí és veritat que s'està recuperant molt més tot aquest llegat, però bueno, suposo que al final passava el mateix que amb les dones combatents, no? Hi havia aquest contrast entre el que passava i el que s'ensenyava. Respecte a la propaganda de la dona combatent, clar, mireu, les dates extremes per el que hem vist de les combatents, van des dels 67 anys als 14. Si us hi fixeu, sempre la dona que surt a la imatge de la guerra és una dona jove, no? Més aviat de... Bueno, sí, jove, i en definitiva les dones que n'hi havia d'altres no surten en aquesta programació. És la utilització clarament de la imatge de la dona. Però bé, com diu la Tània, hi ha un moment també, un punt d'inflexió en què tot això canvia i passen de ser les heroïnes, que no és que fossin heroïnes, simplement eren igual que els homes, no? Lluitadores, que lluitaven per convicció sense necessàriament que fossin, no, heroïnes, però se les passa a desprestigiar absolutament, no? Passen d'heroïnes a ser prostitutes pràcticament totes. És molt fort. Sí, bueno, això ja ho reflecteix una mica el llibre de La guerra no té cara de dona, no? De la... Svetlana. I no sé si també passava aquí, no? O va passar durant la Guerra Civil, no? De que quan tornaven del front o ja acabada la guerra, vull dir, eren rebutjades ja no només bueno, clar, aquí doncs eren reprimides directament, no? pel franquisme, no? Però vull dir, eren rebutjades inclús pel nucli familiar més proper o la societat més propera a elles, no? O no passava... No tenim la sensació de que... jo no crec, personalment, no crec que no creiem, no? Cap dels dos, però no crec que... Jo crec que la transformació del desprestigi de la figura és molt més... és a dir, s'atén molt més a una qüestió d'estratègia bèl·lica, eh? Vull dir-te, de sobte es necessita reforçar la rereguarda, d'alguna manera aquests primers dies, bueno, aquests primers mesos de guerra una mica que no són incontrolats, sinó que, bueno, sobretot a la tesi del Gonzalo, el llibre de Gonzalo ho explica molt bé, no? Que hi havia una estructura molt clara, no? Sobre, amb el tema de les milícies, però bueno, sí que estàs una mica allò dient, ei,
no? Comencem a treballar. Després jo penso que hi ha una necessitat de reforçar la rereguarda i aquí es fa un missatge que és més un missatge fruit també de la societat que en aquell moment és, no? Que no oblidem quina societat és, perquè a vegades, ostres, sota la bandera de que era la Segona República ens creiem que Espanya o que Catalunya en aquell moment ja vivia en sí, bueno, sí, sí, en no, la societat igualitària, libre de valors, i no és així, ens vull dir, d'un malavensos, no, però portaven 3 anys escassos i la societat era profundament machista. Els homes eren fills de famílies patriarcals i profundament machistes, les dones eren filles de famílies en general, com a societat, després òbviament eren casos, i òbviament no oblidem, com dèiem al principi, que és veritat que les dones provenen d'uns moviments on ja estan molt empoderades, però socialment, com a gruix social, tots aquests valors encara no s'han instaurat i no s'han profunditzat. Llavors, jo no penso que el retorn, personalment no crec que el retorn sigui quan tornen del front, aquestes dones són rebutjades, perquè aquestes dones, moltes d'elles, si segueixen treballant en el que és tot el que és la indústria de guerra, no? La rereguarda, i simplement el que passa és que ja no s'impulsa la figura de la mitjana, és a dir, ja no s'anima la dona en el front, i sí que el que passa és que d'alguna manera aquesta, diríem, expulsió sense llei del front de les dones es té que veure recolzada per algun motiu que no sigui, que no sigui, mira, llavors comença aquí la llegenda d'inculcar que la dona no està preparada per estar al front, que, com dèieu, no? Que els pits no la deixen córrer, que si van allà i distreuen els homes amb afers sexuals, que si els homes, l'altre dia llegíem, no?, un text d'una que explicava que deien que els homes, al veure-les amb elles morir al front, es tornaven bojos i es tiraven allò en plan heroics i romàntics al front enemic perquè també els matessin. Llavors es genera tota una literatura al voltant per donar sentit i excuses o raons del per què la dona no pot estar al front. I el problema és que això no es desdiu mai, per lo qual això es manté i ben augurado sea pel franquisme, perquè li va estupendament, perquè d'alguna manera recupera el relat, a part de, òbviament, de seguir-lo ampliant amb ja tota la litúrgia de Rojas, no? De Maldita Rojas. Sí, jo crec que, a veure, sí que hi ha un cert estigma, no durant la guerra, sí que passa, la diferència és entre les, per exemple, el que explica Svetlana, sí, que és que les soviètiques guanyen aquesta guerra, no? I elles sí que al retornar són dones que d'alguna manera estan brutes, no? Mm-hmm, perquè han conviscut amb homes, mm-hmm, perquè bueno, no han conservat, no?, l'afer femení, que és reservar-se per matrimoni. Bueno, són dones que, en definitiva, més enllà del patiment i de l'experiència de la guerra duríssima, no?, perquè aquesta guerra és un sacrifici pel conjunt de la Unió Soviètica i de la seva població brutal. La diferència és que les republicanes, bueno, sí que són, no totes, perquè sí, és veritat que moltes continuen a les unitats militars, no hi ha una ordre específica de retirada, així que depèn una mica dels comandaments i dels partits polítics aquesta expulsió o no. El que sí que està clar és que no s'incentiva, com a mínim, durant l'any 37, al 38 estem veient que una mica més, no s'incentiva que la dona vagi al front, però clar, després ve la derrota. I aquí sí que les dones que es queden han de viure en un país on han sigut derrotades ideològicament, però és que a sobre han d'amagar la seva condició de combatents. Quin és el resultat? Que moltes d'aquestes dones mai explicaran als seus familiars, però mai, ni als familiars directes, ni fills, ni nebots, ni ningú, que en algun moment de la seva vida van participar d'aquesta lluita contra el feixisme. De fet, ara fa poc, fa 2 setmanes, i és una constant, una persona de Mallorca es va posar en contacte amb mi, ella i el seu pare, o sigui que la seva àvia i la seva mare havia sigut una combatent de les milícies catalanes que havia anat a Mallorca, i no ho sabien, es van enterar fa 2 setmanes. Ostres. La mare ja és morta feia temps, i clar, el fill ja estava, no sé, és un senyor gran ja, clar, no s'ho podia creure, estava fascinat, deia, com és possible que ma mare mai m'expliqués, bueno, era la mare, el tiet, la tieta, era tota la família pràcticament, però s'ha d'entendre també aquesta derrota, i s'ha d'entendre que el franquisme també va ser
implacable, duríssim. Sí, perquè aquests casos que expliques també són una constant bastant, clar, no? I el silenci, no? El silenci que després en democràcia, quan es recupera aquesta democràcia que tenim ara, els homes sí que reivindiquen, però que elles d'alguna manera doncs encara doncs mantenen el silenci. Amb això que comenta el Gonzalo, ja introduix una pregunta de la Irene, d'una de les nostres sòcies, que ens comenta com vau aconseguir fer entrevistes a tants familiars de les dones que surten al llibre, no? Que són protagonistes. Uh-huh. Bueno, els familiars hi ha molta... Depèn, hi ha alguns que els trobem nosaltres a partir d'una... de recerques, doncs... des d'investigacions directament al cens, no? Això no, fins a trobar, doncs, bueno, ja no existeixen les pàgines amarilles, no? Però bueno, existeix Google, no? Que en aquest sentit, i les xarxes socials, en aquest sentit no podem negar que ens han ajudat, no? En l'hora de fer recerques més contemporànies. I després en els casos com el que explicava el Gonzalo de famílies que es posen directament en contacte, no? I pregunten i bueno, tenen, és a dir, la majoria és això, no? La majoria no saben res o sospiten, o a vegades també passa, no? De que es posen en contacte, sobretot a partir de la tesi del Gonzalo i del llibre del Gonzalo, que es posava tota la llistat dels milicians i milicianes, les milicians antifeixistes de Catalunya, passa a vegades, no? Que pot arribar a passar que es posin en contacte per un home, no? I de sobte pues, es tires el fil i dius, ep, cuidado, no? Perquè de sobte hi ha la mare o la tieta o l'àvia també havia anat a la guerra. Però és cert que el silenci d'elles és una dificultat a l'hora de contactar amb famílies, no? És a dir, i penseu que nosaltres fem autèntiques bogeries, eh? Vull dir, hem arribat a viatjar en exclusivitat només per presentar-nos en un... Sí, que als Estats Units, no? Sí, i en un restaurant on era? A Oviedo? Sí, per la Maria, per la Carrocera, sí, sí. Un restaurant. Directament. Sí, bueno, clar. Això va ser una experiència una mica que vam adquirir amb la Tània quan vam fer el documental Milicianes, que bueno, com sabeu vam intentar recuperar a partir d'una fotografia, sense noms, la identitat d'aquestes 5 combatents, no? I quina va ser la metodologia en aquest cas? Pues, a partir de tot el llistat de combatents que van anar a Mallorca, dones, vam començar a veure quines no havien tornat i de les que no havien tornat a veure què se n'havia fet a la seva vida, o si algú podia confirmar si eren o no eren les de la fotografia. I a partir d'aquí vam adquirir aquesta experiència, si vols dir-li així, d'anar cercant familiars per tal de confirmar si eren o no eren les de la fotografia, com al final vam acabar confirmant. Llavors ha sigut una pràctica que hem continuat i que continuem desenvolupant, que és costós en temps, que és difícil. En aquest cas de les 5 milicianes és un dels últims capítols del llibre, però és, en realitat és el primer, potser, que veu investigar. Sí, sense dubte. En aquest nivell, sí, en aquest nivell de reconstruir les seves biografies, de cercar els familiars, de confirmar la seva identitat, és el primer camí. I vam aprofitar justament per aprofundir una miqueta més en alguns aspectes que no es veien al documental, no? Per ser molt més concrets amb els passos que havíem anat donant i bueno, una miqueta com... Però la miliciana X encara segueix sent la miliciana X. Sí. No? Sí. Quin tema que està. Expliqueu una mica la miliciana X segueix sent X i jo crec que no ho sé. Que ja no. No ho sé, a vegades penses que jo tinc esperances, no, que algun dia aparegui, però ha de ser. Bueno, és però justament és això, no? Bueno, pels oients que no ho sàpiguen una mica de què va, no? Sí. Milicianes és un documental que es va emetre el 2019 per TV3 i que crec que encara es pot consultar a la carta de TV3, no? El buscarem. Sí. Bueno, jo ja l'he vist. Tu sí. Sí, l'he vist. Però bueno, ja l'havia vist en el seu moment, però jo crec que ara dius, home, has de preparar-te. I bé, és un documental que d'alguna manera també és una aposta per recuperar aquesta figura de la miliciana, no? Per posar-la en valor, però a partir de la història o de la nostra recerca per tal de trobar, identificar 5 dones, 5 milicianes que van ser afusellades a Manacor el setembre del 36,
sis milicianes que provenien de Catalunya, o almenys havien sortit de Catalunya per tal d'arribar a Mallorca, ja que la illa havia quedat en mans dels franquistes, no? Per entendre'ns. Amb els italians, no? Bueno, no eren encara franquistes, però pitjor, bueno, sí. No? Abandonades per un comandament de la República. Exacte, llavors just abans de ser fusellades se'ls fa una fotografia i fins ara eren anònimes, no? Llavors el documental d'alguna manera pues mostra tota la recerca que nosaltres vam portar a terme per tal d'identificar-les, i aquesta X, pues, bueno, ja es pot imaginar, no? No, que no... Que no. Bueno, alguna cosa, ja veurem. És un motiu sempre de discussió. Teniu alguna exclusiva per l'Ateneu Divers o no? De moment no es pot dir, crec, perquè no voldríem que... Ens hem descuidat, Gonzalo, de dir, i Tània, que és la primera presentació oficial, és a dir, que els socis i sòcies de l'Ateneu Divers, no? Que hem fet conjuntament amb Sagitari Llibres en la llibreria, no? És la primera presentació que fa, perquè a la llibreria no fem presentacions, no tenim espai. Ni tinc gaire pràctica o gens. Tenim aquest plaer. Molt bé, no? Però... vosaltres. Bueno, també hem de reconèixer que és un tema que ens agrada. Sí, una mica. Sí, una mica. Llavors també, vull dir, ara m'agradaria parlar-vos de preguntar-vos sobre el famós decret que no existeix, perquè també tenim una mica de, potser de confusió, no? O sigui, quan parleu de que no existeix el decret d'expulsió de les dones del front, diguéssim, no esteu parlant del decret de la Generalitat la militarització de... No. A veure, el tema del decret és un tema recurrent a la historiografia. Aquí ens anem més ja a, bueno, a, nosaltres òbviament no som els primers que hem treballat sobre dona, gènere i guerra civil, no? Hi ha moltes investigadores i investigadors, Mary Nash va ser pionera, però després moltes d'altres i molts d'altres hi han treballat, i el tema de la prohibició, de l'expulsió de la dona era com molt taxatiu. Es va expulsar la dona a l'octubre amb el Largo Caballero, en el govern de la República, i era un fet, no? Incontestable. La dona havia sigut expulsada del front. Bueno, no és així. Aquest decret, en realitat, ningú l'ha documentat mai. No existeix. Espera, Gonzalo, perquè crec que ens hem quedat sense bateria. Sí? Sí. Vinga. Bueno, doncs, la pregunta era si existia el famós decret aquest d'expulsió de les dones del front. Sí, bueno, com t'explicava... s'ha tallat en el moment en què estàvem explicant, doncs, això, no? Que nosaltres no, lògicament el tema de les combatents és un tema que ja s'ha tractat a la historiografia, no? des del món acadèmic i divulgatiu. Hi han hagut molts historiadors, Mary Nash per exemple va ser la pionera en qüestions de gènere i guerra civil, n'hi han hagut moltes i molts d'altres que hi han treballat, i aquest, el tema del decret era un tema molt recurrent, sempre estava present com un fet contrastat, no? La dona havia sigut expulsada mitjançant un decret del Largo Caballero, del govern de la República, que paral·lelament a la militarització de les milícies, que és un dels grans temes també de la guerra civil, no? Aquesta, fer la revolució primer o fer la guerra i fer la revolució, que tampoc estan així en realitat. Doncs bé, es deia de manera taxativa que s'havia expulsat a la dona mitjançant aquest decret. Clar, aquest decret ningú l'ha trobat mai, no existeix com a document. I encara més, nosaltres constatem, i es pot constatar de fet fàcilment, la dona continua a l'exèrcit un cop militaritzada les milícies, a Barcelona, a Madrid, a tots els fronts. Què passa? El que explicàvem abans, hi ha una disminució perquè l'efecte crida es paralitza, o sigui, hi ha una voluntat dels partits polítics, de tots, de que la dona ocupi llocs a la rereguarda, que va tenir abans, per una qüestió X, pot ser una necessitat de la guerra, pot ser una concepció més masclista, pot ser... A la rereguarda vol dir a les fàbriques, a les, no? Fàbriques, per fabricar armament, a serveis, a la cura, als hospitals, a la cura dels infants, educació, bueno, a ocupar llocs a la rereguarda. Per què? Per lo que sigui, per una qüestió estratègica de com organitzar la guerra, que jo no crec que sigui massa això, per una qüestió de que la dona al front molesta perquè a vegades deixa en evidència els homes,
per qüestions de, bueno, pues que sí, d'ombria, d'ombria i que hi ha casos doncs, allà, quan estan els homes allà que no avancen perquè realment estan acollonits, com és normal en una guerra, hi ha dones que tiren endavant i que al final avergonyeixen en aquests homes, no? Ves a saber quin és el motiu de fons. No és una qüestió molt homogènia, algunes unitats ho fan abans, d'altres després. S'havia dit que Durruti les havia expulsat, això no és cert, primer sortit, per exemple, al front d'Aragó. A Madrid continuen sent-hi bastant, moltes unitats s'integren. En definitiva, que no hi ha aquest decret d'expulsió, però sí que hi ha un reculament, no? Una disminució de les dones al front. Simplement això, no? que és un debat doncs, que està superat perquè no existeix el document i sí que existeixen dones que continuen a l'exèrcit. Però el decret que sí que existeix de militarització de les milícies del 28 d'octubre, del 36... Que el té el Jaume aquí. Que el tinc aquí. Sí. Sí que sembla que quan, o sigui, aquesta militarització de les milícies es refereix només al... El gènere masculí, no? Posava el bàndol masculí, que posava, sí, que hi havia no. Tal qual. No? Diu, decret de militarització de les milícies antifeixistes i del personal masculí. Ho especifica, és curiós. Llavors, vols dir que no pot no ser que aquest decret n'és pensat només de cara a l'home, a integrar-lo, als homes milicians, integrar-los dintre de l'exèrcit regular, que no devia tenir no? Dones a l'exèrcit regular. Sí, de la República, no? Però no és explícit en que les dones no hi poden ser. No, això no ho diu, però sembla que quedi implícit. Bueno, però la realitat és que continuen sent sí, moltes unitats. Sí. Clar, o sigui que, com no és explícit, queda a criteri dels comandaments, els que decideixen expulsar-les sense que hi hagi explícitament una normativa que les expulsa, ho fan. Els que decideixen deixar-les perquè no hi ha explícitament cap obligació d'expulsar-les, les deixen. O sigui, que hi ha dones que estan lluitant sí, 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 al final continuen. De la guerra. Sí, sí, sí. Clar, clar, veus? Aquest és un bon document, perquè justament es veu clarament que no és explícita l'expulsió. No és explícita. No. No es diu, totes les dones que estan al front han d'anar a la rereguarda. No, es diu, s'enquadren els homes que estan a les milícies en l'exèrcit. Si s'ho van oblidar. No, no és una qüestió d'oblit. Jo crec que, a veure, hi ha una lògica també que és la de l'exèrcit, que òbviament no inclou mai a les dones, però hi ha una realitat que són les dones al front. Llavors, això com queda? A criteri dels comandaments mitjos, que generalment, s'ha de dir, les enviaven a rereguarda, sobretot amb, bueno, quan ja comencen a desenvolupar doncs, les excuses aquestes, primer de la prostitució i les malalties i després de que físicament són inferiors. Bàsicament, hi ha bastants casos documentats, sobretot alguns anarquistes molt reconeguts, barcelonins, que bàsicament fan portades dels seus diaris dient que la dona, doncs això, perquè físicament és inferior i no pot combatre, no? Perquè cau de cul, perquè no pot córrer, perquè, bueno, qüestions físiques que tots sabem a dia d'avui que són absolutament ridícules, no? Ens pregunten també pel xat, la Laura ens diu quant de temps heu trigat en fer tot el llibre? Bueno, la recerca portem bueno, 4 anys o 5. Wow. No? El llibre, bueno, el temps de pandèmia, com una mica abans, és a dir, un any, no? Sí, un any. És una mica tot junt, perquè tot al final la pròpia recerca ja són històries que teníem avançades, són històries que ja, no? Que teníem, que coneixíem, moltes que faltaven per conèixer. Una feina de formiga, no? 4-5 anys allà. El documental és d'anterior a la publicació d'aquest llibre, penso. No, és posterior al documental. El llibre es publica el 18, però és la tesis doctoral, que és del 17. La tesis. I el documental, sí, més o menys, funciona més o menys. Vam parlar una mica. Sí, però... 4-5 anys de feina. Però bueno, al final, no, la meva tesis sí que tracta el col·lectiu de les dones d'una manera molt... molt, molt estructural, igual que tracta altres col·lectius internacionals o militars dintre les milícies catalanes, però aquest és un camí, el de les combatents que he fet amb la Tània i que va més enllà. O sigui, és un altre tipus de treball, és un altre tipus de metodologia i el foc està posat en un altre lloc. Hi ha una altra pregunta de les companyes i companys de ràdio que pregunten si hi havia brigadistes internacionals dones combatent al front. Sí. A veure, explica. En principi, sí. Nosaltres, hi ha una qüestió que és clara, per nosaltres combatents són totes aquelles
homes i dones que formen part d'unitats militars més enllà de si porten un arma o no. Uh-huh. O sigui, tot el que es necessita perquè una unitat pugui funcionar al front, que en definitiva fa molta més gent falta fora de les trinxeres que a les trinxeres en realitat. Així que totes les dones que formaven part d'unitats militars a les zones de front per nosaltres són combatents, ja siguin infermeres, periodistes, sí, cuineres, dones que portaven un canó o el que fos, Sí. I en aquest sentit, doncs sí, n'hi ha moltes de brigadistes. I aquí hem de separar dos conceptes. Una és dones estrangeres, que poden estar les milícies catalanes, o ser residents aquí però ser alemanyes, italianes, que n'hi ha moltíssimes, o que venen en aquell moment però que lluiten amb les milícies, o sigui l'organització, i després les dones que són de les brigades internacionals, que les brigades internacionals eren una unitat militar de l'exèrcit república, on es concentraven molts internacionals però on hi havia molts espanyols també. Així que són coses diferents, però que hi havia dones estrangeres, moltes, que hi havia dones a les brigades internacionals, també. No, estava mirant perquè també hi ha una curiositat sobre el llom del teu llibre. Ah, sí. Que va lligar amb Quim amb un dels casos, no? El que passa que he trobat una cosa que no em quadra. Ui, ja veig que m'en veig. Ja saps per on vaig, no, potser. No, aquí la foto aquesta dius que diu, posa que és d'Al Pérez de Rozas. Ah, pues està malament. Ah, no, està bé. I aquí diu que és de Centelles, no? De Centelles. Al mateix. No, és de Pere de Rozas. És de Pere de Rozas. Sí. Bueno, també s'ha d'entendre que no sé quin dels dos està del tot equivocat. Jo crec que no. És de Pere de Rozas. No, però també s'ha, és a dir, tornem a la idea del fotoperiodisme, cuidado, perquè en aquell moment hi havia agències, eh? És a dir, Centelles era tenir una agència en el que ell també, i no, ara no desconec si Pérez de Rozas, és que tot el tema dels peus de foto no ho estic excusant, sinó que no, sempre em fascina. No. Introduir el tema de la milícia, no? Clar. No, però que vull dir-te que fascina tots els peus de foto erronis, perquè justament això és un tema fonamental, no? Nosaltres a les milicianes, torno al documental, hi havia unes fotos on sortien les protagonistes del nostre documental i que mai vam tardar molt en arribar, perquè aquestes fotos estaven a peu de pàgina com a milicianes de la CNT, no? I eren del PSUC. Hosti. I com a milicianes de la CNT sabien, és a dir, nosaltres no les miràvem perquè buscàvem els comunistes o els anarquistes, i de sobte ens van passar per davant i vam dir, hòstia, però a més no només no són de la TNT, sinó que a més apareix un PSUC així de gran, no? Però bueno, això, els peus de foto són importants. Jo, a vegades, aquella època, bueno, ja també s'ha de dir que no som infalibles, eh? Sí, ah, no, però tampoc és. Cometem errors. No, correspon a la sortida de los Aguiluchos de la FAI, 28 d'agost, Via Laietana. Totes molt contentes. Realment són conscients de que són un subjecte històric en aquell moment, són, no? És una constant també amb les milicianes i amb els milicians, no? Aquesta és estrany, gent que és contrària a la guerra, com era la majoria d'aquesta gent, sobretot els anarquistes, no? Que eren antimilitaristes, que en aquest moment se'n van treure mi, primer que miren tots a càmera com són conscients que és un moment històric, i després estem. Que van de manera alegre, entre cometes, a la pitjor situació que pot viure un ésser humà, no? Que és la guerra. Però sí, és veritat que hi ha moltes càmeres, a vegades les fotografies són totes molt semblants i no sempre es surten ben indexades, clar, ni tan sols a la premsa ni als arxius, perquè és una situació confusa. Més enllà d'això, treballar aquest nivell tan biogràfic de persones, sobretot anònimes, a vegades passa que hi ha diferents informacions, clar, i pot passar, doncs, i és així i no es pot dir el contrari, pot passar que hi hagi errades o errors o coses que s'han de matitzar. I Tania Gonzalo, jo estic intrigat amb lo de la, perquè jo m'he llegit el llibre i no bueno, que expliquin lo del llom, la fotografia que l'enfocarem a càmera. Ah. De... Què li passa al llom? Aquest no és el meu llibre, eh? No, però també s'ha explicat. No, no, que jo no puc explicar el del llom, com expliqui el Gonzalo. No, no, el...
És la Ramona... No, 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 és, la, no. És la Dolors Montseny. Això, la Dolors Montseny, sí. Vaig, vaig a enfocar la càmera perquè em demanaven fotografies, teníem preparat un material... Però és que encara estic intrigada, què passa amb el llum del llibre? No, és l'entrada del capítol. No, és, hi ha un capítol que parla de Dolors Montseny, bueno, entre d'altres, no, crec... Sí. Ah, que sí. Apareix el llom del teu llibre. Vale. En el llibre Combatents... Vale. Sí, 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 clar. Vale. Cola la publicitat del seu llibre. Home, no, clar. No, em truca la, sí. la aquesta familiar de la Dolors i em diu... I és així, no? Tal i qual s'explica en el llibre, no? Que és una manera potser molt gràfica d'explicar-ho, però és que va ser així, estàs treballant a casa, et truquen, escolta, que la meva tieta, no? Crec que és la tieta, o la tieta àvia, o l'àvia, sí. No recordo bé, ara no ho recordo bé, disculpeu-me, bueno, però diu que... La neboda, Cristina, Cristina sí, potser... Sí. La meva tieta surt a la portada del teu llibre, i a partir d'aquí... I doncs la casualitat que està en el llom. Està en el llom. És la ah, vale, clar. Vale. No, ara m'havia despistat. Aquí, aquí que veig que repartim, no? Sense problema. Aquí fem autoculpa de... Jo, bueno, havia preparat un material amb les fotos de les combatents que jo havia anat trobant pel Google que sortien al vostre llibre. I com que jo treballo un Mac i aquí no, a l'ordinador no, doncs no hem pogut obrir, no perquè volíem, mentre anàveu vosaltres parlant, doncs anar projectant pel YouTube en pantalla petita doncs, fotos de les diferents combatents, perquè també així és més fàcil, no? També visualment, però bueno, ja farem algun muntatge o editarem, estem gravant aquesta presentació, que després la penjarem ja com a vídeo al YouTube i a veure si podem fer el muntatge amb les imatges de les combatents. No, però el tema de les imatges realment és una cosa com molt apassionant, no? És a dir, perquè realment vivim en un país que dona l'esquena als arxius històrics, no? Total. Llavors, tenim sort de tenir unes arxiveres, uns arxivers que quasi, bueno, vull dir, tenen un passió per lo que fan i encara es pot salvaguardar moltes coses, però bueno, diríem, quan estàs investigant, doncs són moltes les errades de catalogació, però no tant pels arxivers d'avui o arxivers d'avui, sinó per, bueno, per on venim, no? I ostres, a vegades... I l'interès tenia de silenciar tot això, no? És el que comentàveu al principi, no? D'amagar tot això, o tergiversar o manipular tota aquesta part del nombre històric, vegades, o no tant. Jo a vegades penso que el franquisme... No, bueno, franquisme, sí, la dictadura no... Es considerava tan agraciada per la mà de Déu que no tenia ni cap intenció de diríem, ja se n'encarregaven ells d'escriure un nou relat històric, no? Bueno. Sí que podia dir una fotografia que ningú que en el fons ells creien que ningú tornaria a mirar, no? No sé si hi ha una intenció real de manipulació directa, sinó simplement és construeixen un relat. Nosaltres ens hi hem trobat, no? Nosaltres anem molt sovint a l'arxiu del Centre Documental de la Memòria Històrica a Salamanca. I tu obres carpetes que quasi pots treure sorra del front. Del front de l'Ebre. Del sí, front sí. De l'Ebre, vull dir-te, és tal qual, no? De sobte dius una fulla i dius aquesta fulla. Aquesta fulla ve de... Vull dir-te que és així, vull dir que ens hem d'imaginar. Per exemple, el Centre Documental de la Memòria Històrica, que hi ha una feinada darrere dels arxivers i arxiveres d'avui, que a més sempre molt pobres amb molts pocs recursos, de mantenir aquest arxiu, que no deixa ser un arxiu repressiu, doncs és tal qual, vull dir, van guanyar la guerra, agafaven la documentació, la fotien dintre d'una caixa i vinga, a guardar. Òbviament, després això s'ha anat catalogant d'una altra manera, però l'essència de lo que era aquest arxiu segueix sent la mateixa, no? Tornant una mica a lo que és el llibre i com feies aquesta al·lusió a la fotografia, jo crec que ha sigut una constant intentar justament a partir d'aquest relat explicar-ho i fer-ho fàcil i fer-ho a partir d'exemples pues, com ens hem anat trobant. Un cas és aquesta fotografia, no? Com truca aquesta persona, aquesta família, dius, la meva tieta surt a la portada del teu llibre i a partir d'aquí establir una relació, conèixer amb més profunditat. El cas de Pepi de la Guada passa el mateix, els familiars, o el cas quan estem a Oviedo, no? que entrem en aquell restaurant i a partir d'aquí, bueno, una manera d'explicar també situacions que ens trobem durant aquesta recerca. I això crec que el llibre també, bueno, li dona aquest punt més enllà dels continguts i d'aquest relat conjunt, que són microrelats, però que en definitiva és un relat col·lectiu de totes aquestes dones que avança amb el temps, conforme els fets, els esdeveniments van succeint,
ajuda una mica doncs, aquest fil conductor que som nosaltres, no? amb aquesta mm-hmm. recerca, amb aquestes recerques o reflexions que anem fent també doncs, a partir doncs, de conèixer aquestes històries d'elles. Sí, no, de fet, bueno, va bé perquè vull dir, quan acabes de llegir el llibre és quan agafes una consciència global de tot el que has llegit, no? Perquè és, clar, hi ha moltes dades que és difícil anar assimilant mentre les vas llegint, no? Uh-huh. Però després que t'adones, bueno, clar, que estem parlant de la mateixa història. Clar, i al final, i també els matisos, no? Per això hem volgut també introduir, clar, al final és un front antifeixista, totes aquestes combatents eren antifeixistes i això ho tenien clar, però si us hi fixeu en el llibre doncs tenim el cas de les dones d'esquerra, un capítol a partir de la seva experiència concreta, situada en el seu temps, les dones del SUC, les dones de la CNT tenen els seus capítols també, d'alguna manera també és un relat coral amb matisos, no? Sí, perquè sí. Cadascuna d'aquestes agrupacions doncs, tenia els seus objectius, tenia la seva pròpia realitat. No? I dones maquis o guerrilleres, heu trobat alguna cosa? És que, bueno, en coneixem alguns casos, no? Però no és algo que estiguem, jo almenys no estem documentant ara mateix perquè tenim encara molta feina, seguim en aquesta recerca de les combatents, no? Durant la guerra, però bueno, sí que van haver-hi també, i tornant a ser el mateix, no? Una conseqüència d'una lluita que no s'acaba, no? Que simplement es trasllada o diríem o ho queda, bueno, ja sabem, no? O sigui, les maquis es queden en la clandestinitat, però bueno, però fins i tot encara jo crec que hi ha una gran feina també a fer sobre tot el tema de tots aquests grups dissidents del franquisme que es van quedar i que van tenir al principi, sobretot en els primers anys de la postguerra, molta rellevància, i allà hi ha dones molt interessants i poc conegudes. Sí, perquè ja de per si el tema és, bueno, sempre parlem quan poc conegut o no poc conegut, sempre tenim que diferenciar entre allò que treballa la historiografia, no? A vegades de cara cap endins, i que són feines que sí que hi ha, que, pues, que podem tenir un accés, però que es mou dintre d'uns circuits molt concrets, i després, pues, bueno, no? Aquesta feina més de divulgació, que és la que nosaltres estem intentant doncs donar una mica de llum, no? Jo crec que a les maquis, clar, n'hi ha, si és veritat que potser no són tan conegudes, però també n'hi ha a les fàbriques, als carrers, a la vida quotidiana. Jo crec que la dona continua resistint-se en molts casos al franquisme, i després fora d'Espanya, clar, per exemple, durant l'ocupació alemanya de França, doncs moltes d'aquestes milicianes o dones que havien estat vinculades políticament a organitzacions antifeixistes continuen lluitant també, participant de la resistència, moltes acaben deportades també a camps de concentració, sobretot internacionals. Estem veient que moltíssimes de les brigadistes que van estar a Espanya després acaben deportades a camps de concentració, continuen lluitant o a Polònia o a França o a diferents fronts, i acaben deportades, i d'espanyoles també. Igual que en el cas dels homes. Dues preguntes que havien fet també la gent del taller de ràdio amb aquesta última, amb aquest últim comentari. No sé si tens alguna pregunta. Bueno, tinc una altra pregunta per aquí de la Irene, que diu: es sap quantes van sobreviure de les combatents de la Guerra Civil? De les 1195? Sobreviure al front, a l'acció de la guerra. Al front, suposo. Sí que ho sabem, no, evidentment no ho sabem tot, tenim alguna xifra, no? Però per exemple, pel conjunt, nosaltres també estem treballant a nivell estatal, val? Més enllà del llibre, i en el conjunt de dates estatals estaríem sobre les 73 dones mortes al front, en el conjunt de l'estat, i crec que eren al voltant de 30 i pico donades com desaparegudes en combat. Clar, percentualment és baix, Evidentment estem parlant sempre de percentatges baixos. Ara, que n'hi havia més o que poden haver-hi més, sens dubte, no? Perquè no és que hi hagi un lloc concret on et diguin on totes va morir, però bé, la majoria van sobreviure, òbviament. I si hi havia, també hi havia una altra pregunta que feien, si hi havia més d'ideologia anarquista o més d'ideologia socialista, més d'ideologia comunista. Bueno, passa una mica igual que amb el cas dels homes. Ho vam analitzar també a la tesi doctoral. Sempre s'havia cregut que sobretot eren anarquistes, tant ells com elles, i
bueno, analitzant les dades així més a nivell estructural, es veu clarament que no, que no. En el cas dels homes, el 50% eren organitzacions llibertàries i l'altre 50% majoritàriament el SUC, però també Esquerra, Estat Català, el Partit Sindicalista, el CATSI, bueno, totes les organitzacions, Partit Federal Ibèric, bueno, moltes organitzacions, moltes més de les que es creien, i en el cas de les dones lo mateix, no? I en aquest cas encara les dones del SUC i de l'UGT encara percentualment estan molt més a prop de les de la CNT, que són majoritàries, però si sumes les diferents organitzacions comunistes, al final es decanta una mica cap a elles. Si és veritat que la dona vinculada sobretot a Catalunya, al SUC, és forta, hi ha molta gent. Clar, la CNT, hem de tenir en compte que la CNT és una organització enorme a Catalunya, enorme, té una militància incomparable amb cap altra. Clar, això percentualment li dona molt de volum, i alhora el SUC, que és un partit nou amb una militància en aquell moment molt petita, percentualment és molt, molt alta. Això vol dir que les dones del SUC estaven, bueno, molt involucrades en la lluita. Això fins als fets de maig del 37, no? Perquè després potser que va canviar una mica el pes, bueno, el pes de la CNT va... Bueno, el que canvia és el pes polític. Polític. Però el pes percentual a la població encara continua sent enorme. Bueno, estem aquí mirant els darrers comentaris. Ara ja són 34 persones les que estan connectades des dels seus dispositius a casa seva seguint aquesta presentació de Les Combatents, el llibre de la Tània Balló i el Gonzalo Berger. I a veure si puc rescatar alguna pregunta més. Hi havia... Sí, si coneixeu si s'havia fet algun acte homenatge a aquestes dones combatents, si s'havia fet algun acte així... institucional, vull dir. Però ara o... Ara. Sí, sí, bueno, sí. Jo crec que sí, que s'han fet algunes coses, vull dir-te, no, nosaltres, no, no, jo no... Vull dir, sí, en alguna vegada... A Mallorca? Bueno, sí, sí, a Mallorca es va fer per aquestes 5 milicianes que comentàvem abans. Jo crec que aquí també va haver-hi algun acte homenatge, però a vegades no de forma molt, molt oficial, no? Bueno, aquí a Gràcia hi ha una plaça, no? Sí, les dones del 36. Una plaça una mica... Sí, una plaça una mica amb barrots i tal, que va ser molt criticada. Sí, el que és que no tinc... Ara ja no tenen barrots, però va costar, no? Sí, el que passa és que les dones del 36 em marquen molt més enllà, que les milicianes, vull dir-te, perquè el projecte de les dones 36 recollia les veus justament de les nenes de la guerra, el que en aquell moment eren les nenes. I ja, Tania, alguna de les dones combatents, o que la seva vida us va impactar més, o que us va, no sé, us vau sentir... Tu parlaves del cas de l'Anita, la germana de Teresa Bellera, com a moment emotiu. Sí. Sí. Però no apareix reflectit, no? El documental de milicianes no apareix la nit. No, però és que la Anita no va voler aparèixer. Oh. No? Apareix una altra germana, crec. Apareix una altra germana que no la va conèixer directament. La Anita tenia 3 anys, dos o 3 anys quan la Teresa va ser assassinada, i ella, i en aquest cas, era realment molt emotiu entendre el pes del pare, és a dir, les germanes, tant la Anita, en el moment en què li vam dir, vam ensenyar-li la foto, ells, pensa que elles no sabien res, la família no havia sabut mai, no?, que la Teresa, la filla, no?, havia sigut assassinada a Manacor, sabien que se n'havia anat a la guerra, que se n'havia anat a la Mallorca, però que no havia tornat, però no sabien, fins i tot hi havien, tenien el relat de que havien sigut enfonsades en un vaixell, o que fins i tot havia marxat amb un nòvio, no? Però el pare tota la vida la va estar esperant que tornés, no? Llavors, jo crec que la nit, en aquell moment que nosaltres li expliquem la història de la germana, d'alguna manera ella plora, òbviament, perquè és un impacte molt fort, no? No deixa de ser. Però sobretot, jo la sensació que vaig tenir, amb això també, ai, com es deia la germana l'altra, que la vam entrevistar, ja hi havia tants noms que tinc. La Josefina. Tanta gent. Era, sobretot, el dolor
de que el pare hagués mort sense saber què havia passat amb la filla, no? És a dir, el pes del silenci, el pes de la, del no saber, no? El pes de la por, tot això es veia reflex, jo ho vaig percebre molt clarament, no? Es veia reflexet en elles dues, no? com l'Anita plorava dient, o que la Josefina ens explicava això, no? Que sempre que pujava algú per l'escala el pare tenia un punt d'emoció, no? O de pensar que podia ser aquesta filla que tornava, no? I això estem parlant, clar, no de 5, ni 6, ni 7, sinó que estem parlant de, bueno, doncs, 20, 30, bueno, tota la vida restant del pare, no? Però, bueno, tot i així, jo suposo que és un gest que et queda, no? És a dir, aquesta germana que no torna i que de sobte, no? O sigui, penseu que nosaltres vam trobar-les també perquè elles van posar una... No? És a dir, hi havia un tema d'una herència i un jutjat de Barbastro com que no se sabia com quan havia demanant mort, per favor que les donés per morta perquè no sabien res d'ella des de feia 80 i pico d'anys, sí, no? Per això, sí. Jo respecte al llibre, a mi hi ha dues històries que em van... totes, perquè al final totes tenen algun punt, però sobretot la de la Pepita Inglés, que és una miliciana de la columna d'Urruti, ella marxa, té dues criatures, no molt grans. Un altre cop trenca el tòpic de que la dona, o sigui, és una dona casada que té dues criatures, es casa amb el seu marit al front, el marit mor molt ràpid i ella continua estant al front. I continua fins a meitats de l'any 37 on quan serà capturada i afusellada també. O sigui, una, no, que trenca d'alguna manera els mites aquests de la dona que està, oi, d'estar casada, la dona que malgrat tot deixa els fills, malgrat tot se'n va amb el seu company que mor i òbviament no hi va a seguir-lo perquè quan ell desapareix ella continua seguint el front. Quan es militaritzen les milícies ella continua, o sigui, una dona que realment, no, va ser-hi fins al final, i aquesta mort final tràgica, a més ella era una dona que conduïa blindats. I després hi ha una miliciana també que va estar a Mallorca, que torna de Mallorca, s'està al front d'Aragó també molts mesos fins que és expulsada literalment, crec que el juny del 37, aquesta sí que és retornada. Total, que finalitza la guerra, torna a Madrid perquè ella és nascuda a Madrid i quan estan a l'estació arriben tard a la nit, acaba d'entrar, en aquell moment fa unes setmanes que ha entrat a l'exèrcit franquista a la capital, us podeu imaginar el nivell de violència i repressió. Es queda dormida, no? En una estació, penso que sí, és aquest cas. Queda amb sa mare, que és una dona gran, es queden, clar, arriben de nit, no tenen calés, es queden a passar la nit a l'estació, crec, de Sol o una del centre, i cap a les 3-4 de la matinada les desperten 5 falangistes, les porten al centre d'atenció i allà doncs l'agredeixen sexualment de manera brutal, no? Amb ella, i ella el dia següent s'aixeca i amb tota la seva dignitat, i hem de tenir en compte aquell Madrid, on va denunciar aquell Madrid, no? Aquell Madrid on tot, o sigui, els falangistes podien fer el que volguessin i més, perquè executen a gent sense judici, indiscriminadament. Doncs ella s'aixeca i va i posa una denúncia sabent que jo no aniré enlloc, no? I això és símptoma de, bueno, pues no em doblegareu, podeu guanyar la guerra, podeu fer el que vulgueu, però la seva dignitat la conserva, no? I nosaltres vam documentar justament aquesta denúncia. Aquesta denúncia la vam trobar a Madrid, amb els arxius militars de Madrid. Nosaltres, per una altra banda, havíem documentat la seva trajectòria com a miliciana, i això ensenya una miqueta quina és la nostra feina, anar posant peces dintre d'un bé. O sigui, diferents arxius, diferents moments, i al final podem reconstruir la seva història, però sobretot aquesta dignitat, no? Perquè realment aquell Madrid seria duríssim. Uf. Duríssim. Bé, doncs ja estem arribant a la part final ja d'aquesta presentació. Estem molt a gust, esteu bé? Sí, voleu un altre cafè? Xips Ahoy? Després. De postre. Doncs a veure si rescatem alguna pregunta més dels companys i les companyes que estan seguint amb molta atenció. Bueno, que moltes gràcies, tots són gestos de cors, petons, fent així, tots els emojis d'agraïment i de satisfacció. Fer una crida a que el Jaume ens ha portat uns quants llibres més, ja havíem tingut uns quants, havíem venut tres aquí als socis i sòcies, i si voleu doncs podeu fer, bueno, la reserva pel chat del YouTube i nosaltres us guardem el llibre. Els hi direm almenys aquests tres que tenim encara aquí a l'Ateneu, a la Tània i al Gonzalo, que ens els signin,
però bueno, fem aquesta crida, no sé, Jaume. No, bueno, no, jo és que tinc les cares d'aquí d'aquestes milicianes somrient i potser una pregunta que ens hem acut és, no sé, aquesta idea a vegades romàntica que tenim actualment de la lluita antifeixista, elles anaven amb aquesta idea romàntica de, o anaven molt convençudes. Bueno, però la guerra sempre és un, la guerra sempre és una idea. Vull dir-te, fins que no hi ets, no? La idea de la guerra, la lluita col·lectiva, no? Aquesta cosa de ser capaços de trencar amb tot i per lluitar per uns valors col·lectius, per una llibertat, per uns valors, pel bé comú, per una llibertat. Jo penso que l'impuls sempre, no? És a dir, tornem a les kurdes, no? Si les kurdes els hi dius estem aquí, no? Perquè necessitem estar aquí, no? El problema és que la guerra després són moltes més coses i no només és el front, la guerra és la destrucció absoluta d'un país en les, d'una societat, no? I no només amb els anys de la guerra, sinó tot allò que després arrossega aquesta guerra, no? En aquest sentit. I bueno, jo sí que crec que elles i ells van partir aquell estiu del 36 convençuts que guanyaven, no? I que d'alguna manera era la seva hora de lluitar. Tampoc, no, jo no sóc molt defensora de pensar que eren innocents o que no sabien, que no sabien on es posaven, o per, justament una mica per lo que dèiem també, no oblidem que no, que la guerra tampoc, vull dir, la sublevació, l'inici de la guerra el juny del 36 no és tampoc un bolet d'una societat que estava en pau, alegre i cantant floritures, vull dir, venim dels fets de la revolució d'octubre, dels fets del 34, no? És a dir, també d'uns anys 20 molt moguts, vull dir, que no és allò del bienio negro. No, del bienio negro, és a dir, no estem allò, uau, no? Quina pau, i de sobte, un cop d'estat, vull dir-te. Ja portàvem un bagatge. Ja portàvem cert bagatge i hi havia, no? Hi havia, dir-te que era una societat complexa i era una societat molt, molt violentada en molts aspectes, no? Sí, i després, si ensenyes la fotografia, clar, aquí no, hem de tenir en compte una qüestió. Això és el 28 d'octubre. Aquí hi ha hagut la batalla de Barcelona, una batalla, un fet important, o sigui, al final la història també és en moments, i poden ser hores, dies, setmanes, i l'hem d'entendre amb el seu context. Ells han guanyat la batalla de Barcelona, han derrotat a l'exèrcit sublevat, una victòria que mai s'havia produït des de la població civil. I llavors és un moment d'eufòria, o sigui, ells no coneixen la resta de la història que coneixem nosaltres, ells coneixen la que han viscut en aquest moment, en aquest dia 28 d'agost, la seva història és que acaben de derrotar l'exèrcit professional i que són la força de la ciutat, clar, han guanyat, estan contents, clar, és el seu moment. I a vegades passem molt ràpid per aquestes qüestions perquè nosaltres coneixem la resta de la pel·lícula i després ja no, ens anem al front i ens anem a la derrota i ens anem als bombardejos, però en aquell moment han sortit al carrer i han guanyat. Llavors és un moment d'eufòria. A més, s'estan produint canvis profuns, malgrat potser no tant com haguessin volgut alguns o potser com s'han dibuixat amb matisos, però sí que hi ha canvis i sobretot un és aquest, que la gent està al carrer i que la gent de moment està guanyant. Tant. Doncs mencionar, que no em puc descuidar, a la gent d'Estudio Galgui, Estudio Radio TV, que comenten que ahir la Dolors Marín, que també la vam tenir aquí a l'Ateneu Divers, per cert, parlant dels Ateneus, va fer una xerrada sobre Mujeres Libres i va parlar, entre d'altres, de la Lola Iturbe, les milicianes, i si us pregunten si vau veure la pel·lícula de Frederica Montseny. L'altre dia, TV3. Sí, sí, clar. Ai, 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 aquí hi teca, eh? Sí, sí, no, dieu. Ah, no, jo no, bé, bé. És allà la que es dedica més així. Ah, no, bé. No us quedeu res dins. No, a més és una tasca de... Jo crec que són, pel·lícules necessàries, vull dir, en el sentit de... Conec bé la productora que ho...
bueno, la Laura la conec bé, la directora de la pel·lícula i la productora que ho fa, la Emma Porter, té, la Miriam Porter, que és, que ja va fer la de Clara Campoamor, que ja va fer la de Concepción Arenal, no? I és un format, vull dir, és un format, tornem, de divulgació, és a dir, la ficció té el luxe de permetre's no ser totalment fidel, vull dir, és un luxe que li hem de permetre a la ficció, per tal de mantenir un discurs atractiu i que transmet, doncs, unes idees clares. I crec que en el cas de la Federica Montseny, com tots els casos que abans he comentat, i aquest tipus de pel·lícules de memòria serveixen per això, no? Per aproximar, és a dir, la memòria ha de ser atractiva per aquells als qui no ens hi dediquem com amb passió, no? És a dir, i ha de ser atractiva perquè ha d'obrir els ulls a entendre que si no, d'alguna manera, no coneixem d'on venim, serà difícil, no?, reconèixer-nos en l'avui i preparar-nos pel demà. Llavors penso que aquest és un país que té una gran deuta amb la memòria. I penso que tot gest a favor de que el ciutadà o la ciutadana entenguin la importància, sobretot, no cal dir-ho, en referents femenins, benvinguts siguin, no? És a dir, Federica Montseny és un personatge interessantíssim que s'ha de recuperar, i jo penso que el cine i la tele, en aquest cas, tenen que servir per això, no? Per llançar la idea de que hi ha una figura que és la Federica Montseny, explicar una història que ens atrau a tots, que té molt bona audiència, i que de sobte, doncs, la gent diu, hòstia, jo vull saber més. Llavors aquest saber més ha de ser que hem d'acompanyar-lo, no?, els que ens dediquem a això. Doncs també saludar la Laura Sabater des del grup DEM de Tarragona, que ens estan escoltant i que li ha agradat molt el llibre i la xerrada. I segur que em descuido algun company o alguna companya, des d'aquí agrair a tota la gent que ens esteu veient des de les vostres cases o des dels vostres centres. Està sent una tarda molt bonica. I bé, ja estem arribant al final. No sé si us queda alguna cosa per dir, que vulgueu dir sobre el llibre. També no hem mencionat a La Rosa dels Vents, que és l'editorial, que també, no? Uh-huh. cal fer-li menció. No sé, Jaume, sí, sí. Com ho veieu? No, per mi no sé, ja no em queden més preguntes. Doncs, bueno, gràcies. Quedarien moltes, però sí, bueno, no tindríem tard. Agrair a la Tània i al Gonzalo aquesta tarda, sobretot, parlant de memòria històrica de les dones combatents a la Guerra Civil Espanyola. De tenir el plaer de ser, no?, la primera presentació aquí a l'Ateneu Divers d'aquest llibre. I ara sí que us demanarem que el signeu, i gravarem aquest moment també via YouTube de la signatura dels tres exemplars que tenim aquí. Així que i no desconnectem, deixem el YouTube, que sí, deixem el YouTube obert, perquè així ens ho hem dit. Per acompanyar. Això mateix. I espera, que tenim aquí bolígrafs. Però aquests tres... Gràcies. Ah, gràcies. Aquests són per l'Ateneu. Aquests queden per l'Ateneu. Que igual els compra algun company o companya, però es queden aquí. La direcció d'Ateneu. Segur que es queda l'Ateneu. El primer plato que dan
Està bé, està bé. Justament això és l'interessant de poder... I segurament és un error, clar, la fotografia, però això... Ah, no, bueno... No, aquest està bé, segur. Ja dic, no, no era pas cap crítica, sinó, dic, ostres, em va sobtar, no? A d'aquest coneixement que tens de... De què? De la fotògraf, dels fotògrafs de la Guerra Civil. Bueno, d'aquests, sí. Però, bueno, Pérez de Rosa... O sigui, ho vas anar a buscar aquí o digues? Vas dir, aquí diu que ja no és el mateix? Jo estava llegint aquest, aquest encara no me l'he llegit, eh? Jo tampoc, ja li he dit a Gonzalo, que aquest encara no l'hem llegit, hem llegit Les Combatents. No se'm va llegir, eh? Està pendent. Però... Sí, jo li vaig enviar a Gonzalo una foto al Jaume així, com a anècdota quasi, d'una barricada, d'un carrer de Gràcia, que jo pensava, i va fer una investigació... I... Però em vaig aquí. Ah, encara no, bueno... Bueno, estem amb... estem tenim dubtes de quin carrer, de quin carrer és amb qui. I és molt xula. Ah, mira. No, és que és complicat. És molt complicat. No, sobretot, han comprat, mira, han comprat 5 llibres. Ah, molt bé. Sí, que... gent de l'Ateneu no ho sabem. Què passa? Pues que signin 5, llavors. Que no han comprat 5. I hem signat 3, doncs 2 més, no? Hola, més feina. Doncs res, acomiadar aquesta presentació, aquesta activitat, gràcies al Jaume de la Sagitari Llibres, gràcies a la Tània, gràcies al Gonzalo, i tot això és possible perquè darrere hi ha molta més gent, no? I està el Marcos, està l'Esteban, està la Laura, no? I hi ha molta gent que s'ha volcat amb el taller de ràdio a fer les preguntes, les companyes que ens l'han enviat per e-mail, que hem pogut, no, pues fer aquesta presentació molt més diversa, molt més dinàmica, oi? Amb les preguntes. I res, acomiadar-vos, esperar-vos ja, jo crec que la propera connexió així live serà el perfis divendres, si no m'equivoco. Club de lectura també han preparat, és veritat, amb l'Aina, que han estat preparant i llegint trossos del llibre, i que tenim un club de lectures dimecres, si no m'equivoco, dimecres o dijous, crec que és dimecres, i també han estat treballant trossos del llibre de Les Combatents, i bueno, de seguida que el vam veure i vam parlar amb el Jaume, vam pensar en vosaltres que era un format per tot, per qüestions tan bàsiques com el tamany de la lletra també. Mm-hmm. És a dir, que si no és molt difícil per als nostres companys i companyes, la quantitat de fotografies que hi havia, no? tota la documentació que hi havia darrere, bueno, vam pensar que havíem d'insistir molt en que compressin el vostre llibre, així que des d'aquí la nostra contribució. Moltes gràcies. I ja està, que vagi molt bé, salutem a la càmera i fins la propera. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Tercera brigada mixta, primera línea de fuego. Aunque me tiren el puente y cambien la pasarela.